Hola, jo sóc Esno. Avui som 3 de maig? Maig? No. 3 de 2026. És difícil confondre març i maig. Ara. El dijous vam portar el meu PC i vaig provar Cyberpunk. De puta mare. 10 de 10. Comentaré Fallout Season 2, però abans vull comentar una cosa. L'Àlex, el Hamart. Fa molt temps, després de l'ictus, tornar a començar de nou un altre cop, des de zero, perquè vaig tenir un ictus i no me'n recordava de tot. Per exemple, vull fer vídeo, com ho trobo? O penjar el vídeo és un caos. O som-hi Vegas, un altre cop. O Photoshop és trist. I l'Àlex Hamart va ajudar a mi configurar. Volia enviar a nous incorporants i no podia parlar o em costava molt. Per exemple, l'Àlex va escriure el Elbas, el Nubi, per arribar a aconseguir això i vaig aconseguir això. És molt cutre, però i per mi és un repte i gràcies a Harvard. Gràcies, de debò, un cor, un cor a tu. Gràcies per això. Gràcies. Comentaré per sobre Fallout New Vegas. No, espera't. Fallout 2. La sèrie. Està bé. Està guai. Està bé. Vale. Sí. Robert House és unes intencions potents. Està, està, està bé, però la temporada 1 és millor. És 10 de 10. Per mi, High Fish és la temporada 10 de 10. No spoiler, però és... T'ho recomano. Però la primera és 10 de 10. Vaig dir a la Laura, la meva locubeda, que la temporada 1 és 10 de 10, la temporada 2 està bé, però la temporada 1 he canviat el, el dimarts i el dijous parlo. Per exemple, Fallout. I el dimecres i el divendres potser un HOTS o un Palatro i ja està. Adeu, que vagi bé i el dijous despedida. Adeu.